Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Josep Maria de Segarra va tornar a sonar a les parets del Palau de la Música quan es compleixen 50 anys de la seva mort. La seva obra, en les múltiples disciplines, va ser l'eix central a través del qual es van poder recordar les vicissituds d'un autor i de la seva època. El director Joan Oller va oferir un espectacle llarg de 2 hores i mitja per reivindicar una obra sovint tan popular que s'ha oblidat quin va ser l'autor. El president Mas va lloar la figura de Josep Maria de Segarra per haver volgut ser popular, mantenint un llenguatge viu i de qualitat. Segarra va omplir el testimoni d'altres veus amb voluntat popular com mossèn Cinto, Maragall o Guimerà. Va ser un home d'èxit, que com tots els que llauren amistats, també es topen amb crítiques i enemistats. La tria de textos d'Oller va refermar la voluntat de servir una llengua i una cultura que posteriorment patirien el marcatge de la dictadura franquista. La selecció va ajudar a entendre per què aquell estudiant regular, amb carrera de dret i estudis a Madrid, va acabar deixant la seva carrera per dedicar-se a la poesia i l'obra teatral.